moltes gràcies de nou per haver vingut. Jo intentaré fer una presentació tan breu com pugui per tal que després hi hagi prou temps per centrar-nos en allò que les preguntes sembli que és més interessant. Molt breument, el que hem analitzat és l'evolució dels preus públics universitaris a Catalunya a l'última dècada. Hem emmarcat això comparativament amb les diverses comunitats autònomes i més enllà en l'entorn de preus de bàsicament els països de l'OCDE. I també hem fet aquesta anàlisi a la que feia referència el rector sobre quina és la proporció que en aquest moment els estudiants estan pagant en matricular-se, les seves matrícules, del cost real de la docència que s'imparteix a les universitats. I a partir d'aquí doncs, hem pogut fer unes certes hipòtesis també sobre què podria passar per aplicació del nou decret llei l'any vinent amb les matrícules. També hi ha al final de l'informe, ja ho veureu, us ho enviaran d'aquí no res, també hem intentat contestar alguns d'aquests tòpics dels que feia referència el rector, analitzar-los, veure què hi ha de veritat i què no en cada un d'ells a la llum de les dades de l'informe. Però com que m'imagino que el que realment interessa més són les conclusions, intentaré resumir algunes molt breument, les principals. Una que ens ha sorprès a nosaltres mateixos és en la comparació amb altres països de l'entorn, la Universitat Pública Espanyola, en l'àmbit de la Unió Europea dels 21, només hi ha 5 altres models universitaris, 5 altres països, on els preus siguin en mitjana més alts que Espanya, que són Portugal, Itàlia, els Països Baixos, Irlanda i Gran Bretanya. Com podeu veure en aquest gràfic de l'esquerra, en aquell d'allà, hi ha tota una colla de països on la universitat és gratuïta i tota una altra colla de països que no són precisament més pobres que nosaltres, on la universitat té preus més baixos. Els preus que veieu aquí són en dòlars a paritat de poder adquisitiu. Corresponen a l'any 2008-2009, que és l'últim consolidat de dades que ofereixi l'OCDE. El que teniu a la dreta és el percentatge de despesa pública en educació que es destina a beques. A Espanya estan els dos casos assenyalats així una mica més fosqueta perquè la pugueu detectar. Com veieu, hi ha una gran disparitat de preus i l'OCDE intenta classificar els països en funció del següent. En l'eix horitzontal aquí teniu el percentatge d'estudiants que reben algun tipus de beca o préstec o subsidi d'algun tipus. Quan més a la dreta en el gràfic, més percentatge d'estudiants el reben. En altres paraules, a Suècia tots els estudiants reben una beca. I quan més a l'esquerra, menys. I en l'eix vertical hi teniu el cost de la matrícula anual. La ratlla divideix els països en què la matrícula anual costa menys de 1.500 euros, perdó, dòlars, i els països on costa més, sempre a paritat de poder adquisitiu. L'OCDE el que ve a dir és que aquest gràfic mostra que hi ha 4 grans models universitaris al món. El model, diguem, de la cantonada inferior dreta, on la universitat la matrícula costa molt poc i molts estudiants estan becats. De fet, si us hi fixeu, la matrícula és gratuïta i per tant les beques el que són és beques salari. Fins a l'altre extrem, en aquella cantonada d'allà, on els preus són alts i les beques poques. I després hi ha l'híbrid. Espanya es troba en el paquet dels països on els preus no arriben als 1.500 dòlars i les beques són poques. I aleshores, el que nosaltres hem fet a partir d'aquest esquema que l'OCDE planteja dels diversos models és analitzar quina correlació hi ha entre aquests models i la riquesa d'un país o la demografia d'un país. Arribant a la conclusió, teniu totes les dades en l'informe, que no existeix una correlació entre el model que adopta un país i la riquesa del país. I que no existeix una correlació, l'hem analitzada en termes de producte interior brut, en termes de producte interior brut per càpita, en fi, en termes d'evolució al llarg del temps. I que tampoc no existeix una correlació entre el model que s'adopta en un país i la demografia del país, és a dir, quina és la proporció de joves en edat que estudia a la universitat. Havent d'arribar, per tant, a la conclusió que el model que s'adopta depèn de decisions polítiques i socials que pren el país. Ara bé, s'ha de tenir en compte que prendre una decisió o prendre una altra té conseqüències sobre l'accés a la universitat. Això també surt més detallat en l'informe. I que, per tant,
prendre una decisió sobre preus i sobre beques és prendre una decisió sobre qui accedeix a la universitat, quantes persones hi poden accedir i, per tant, és prendre decisions sobre la igualtat d'oportunitats i sobre la mobilitat social. Dit això, l'altra conclusió que suposo que tothom està esperant és aquest famós percentatge. Quina és la proporció del cost dels estudis que estan pagant els universitats, els estudiants de les universitats espanyoles? Aquí s'ha de dir que no existeix una comptabilitat analítica a les universitats espanyoles que permeti fer l'anàlisi de quin és exactament el cost de la docència separat dels altres costos de la universitat, el principal dels quals seria la recerca, l'altre cost. No existeix una comptabilitat analítica. Això no ho diem nosaltres, o no ho diem només nosaltres. Ho diu el mateix decret llei, que per una banda estableix, el decret llei que estableix com seran els preus a partir del curs vinent, estableix d'una banda que els preus que pagaran els estudiants són un cert percentatge del cost dels estudis, però en els articles que parla de les beques diu: hasta que totes les universitats implanten sistemes de comptabilitat analítica, i aleshores es cura en salut i diu: el govern no pagarà beques superiors a les que està pagant ara. Per tant, és el mateix decret llei el que reconeix en l'apartat beques que la comptabilitat analítica per establir els preus no existeix. També la presidenta dels rectors, la presidenta de la Conferència de Rectores de les Universitats Espanyoles, al cap de 5 dies, em penso que era, de la publicació del decret llei, va afirmar a la premsa: no tenemos vista la comptabilidad de costes, no sabemos lo que cuesta una titulación. Aleshores, com hem fet aquests càlculs que tenim aquí? Aquests càlculs que tenim aquí els hem fet globalment. I per tant, són una estimació global, són mitjanes. Hem fet la mitjana del que creiem que costen els estudis a partir de la mitjana del que costa la Universitat Espanyola en el seu conjunt, i hem fet també el càlcul global de tot el que s'està ingressant per matrícules. La columna que teniu vermella és el càlcul de tot Espanya i les altres són el mateix, càlculs globals però per comunitats autònomes. Aleshores, de la despesa global de la universitat hem hagut de fer una estimació de quina és la part que correspon a docència i quina és la part que correspon a recerca. Hem fet una estimació que nosaltres considerem conservadora. Aquesta estimació diu: donat que el professorat universitari té l'obligació de destinar un terç de la seva dedicació com a mínim a la recerca, això ens donaria una proporció d'un 33%. Donat que la pràctica, la universitat està fent més recerca que això, siguem conservadors, diguem 40 i no diguem més. I aquesta proporció és la que hem extès a tot el còmput del cost de la universitat. Per tant, estem estimant que del cost de la universitat el 60% es dedica a docència. Creiem que és una estimació realista si comptes també des de l'altre punt de vista. Si comptes quantes hores de classe té obligació de fer un professor, quantes pots estimar que ha de dedicar a preparar aquestes classes, a avaluar els estudiants, i també ens surt una xifra al mateix calibre, sent conservadors. I així és com hem fet aquest càlcul. Aquest càlcul indicaria, per tant, que en el conjunt del sistema universitari espanyol els estudiants estaven pagant ja el curs 2008-2009 el 19,88% del que costen els estudis. Per què l'any del que parlem és el 2008-2009? Perquè és l'últim del qual hi ha dades totalment tancades, en el sentit que són exercicis liquidats, totalment consolidats, auditats, les xifres, diguem-ne, permeteu l'expressió, van a missa. Ara bé, hem volgut també fer una estimació sobre quina pot ser la situació a dia d'avui. És a dir, en el curs en què ens trobem ara. En el curs que ens trobem ara, el que hem fet ha sigut el següent: agafar la xifra de Catalunya l'any 2008-2009, que és el 15,19%, i aplicar-li les modificacions que hi ha hagut dels pressupostos de les universitats, que coneixem, i les modificacions que hi ha hagut dels preus, que han sigut notables, perquè l'últim any va haver-hi una puja notable. I la xifra que ens en resulta és que a dia d'avui, a Catalunya, en mitjana, l'estudiantat estaria pagant el 21,38% del que costa la docència. Finalment, hem fet l'exercici de comparar els nostres resultats amb els pocs resultats coneguts que existeixen. Un és el de la Universitat Jaume I de Castelló, que sí que té una comptabilitat analítica, la feta. Ells estimen que a la seva universitat
L'estudiant de grau està cobrint el 19,92% del cost dels estudis i l'estudiant de màster el 32%. La Universitat Autònoma de Barcelona ha tret una primera estimació de la seva comptabilitat analítica i de les seves dades es deduiria que l'estudiantat de la Universitat Autònoma de Barcelona està pagant el 22,77% del cost dels estudis en mitjana. I finalment, ja estàvem preparant la roda de premsa quan va sortir a la premsa una informació, un article publicat per Hernández Armenteros i un seu col·laborador. Hernández Armenteros és el responsable dels informes, datos i cifres de la Universitat Espanyola que publica periòdicament la CRU, la Conferència de Rectors dels Universitats Espanyols. Segons les seves dades, que corresponen a l'any 2011, ell publica les dades d'estudiants, del que paguen els estudiants i els pressupostos de les universitats. Segons les seves dades, el percentatge que estarien pagant a dia d'avui els estudiants universitaris del cost dels estudis seria el 21,49%. Aquest ball de xifres es deu a la inexistència d'una comptabilitat analítica, però tothom que intenta fer una aproximació està dient xifres molt coherents i molt consistents. I molt llunyanes del 14-15% que estan afirmant els governs respectius, el de la Generalitat de Catalunya i de l'Estat. Com deia el rector, tot això passa en un context d'una gran variabilitat, i això també s'ha de tenir en compte. En aquests dos gràfics hi tenim els preus mínims i els preus màxims de les estudis pre-Espai Europeu d'Educació Superior, els de primer i segon cicles, dels graus i dels màsters, a cada una de les comunitats. I es constaten enormes diferències dins d'una mateixa comunitat autònoma per estudiar carreres diferents, que van des del 88% de diferència entre un estudi de grau i un altre i el 2,5 vegades més car uns estudis de màster que un altre. Es constaten enormes diferències entre comunitats, que és això que tenim a la capçalera de la transparència aquesta, i es constata també que els màsters són molt més cars que els graus. Teniu dades concretes dels percentatges. I també es constata, si mireu aquestes columnes més fosques, que Catalunya és una de les comunitats més cares. De fet, és la més cara en els graus i una de les més cares en el màster. I de fet, també aquí teniu, per exemple, el doctorat o aquí teniu, per exemple, la taxa per expedir títols. Com ha arribat Catalunya en aquesta situació? Per una evolució a l'alça, i quan dic que a l'alça vull dir per sobre de l'IPC, que porta ja durant molts anys. En l'anàlisi de la dècada, en aquests gràfics hi teniu a les blaves, aquestes forquilles blaves són preus mínims i màxims dels graus en euros corrents, i aquestes grogues són ja deflactats, descomptat l'IPC. I descomptat l'IPC segueixen sent a l'alça, a més puges notables dels preus màxims en alguns moments. I aquesta gràfica que teniu aquí, aquestes franges blaves són les mateixes que aquestes d'aquí, començant el 2006, són els graus, perquè és el 2006 quan comencen els nous màsters, i és perquè podeu comparar els preus dels graus amb els preus dels màsters. I veieu com també l'evolució ha sigut a l'alça, els preus mínims dels màsters han crescut molt, i de fet, a dia d'avui a Catalunya, els preus dels màsters estan a la zona alta, i la immensa majoria de màsters estan aquí, els 1.885. I en aquest context, per acabar, què passarà el curs vinent? Com sabeu, el decret llei, el que feia referència al rector, estableix que els preus a partir del curs vinent s'hauran d'establir en funció dels costos dels estudis, pels graus i pels màsters que habiliten per exercir una professió regulada a Espanya seran entre el 15 i el 25% del cost. Els màsters que habiliten per exercir una professió regulada d'Espanya són molt poquets, són el màster de formació de professorat de secundària i algunes de les enginyeries, les que tenen atribucions professionals regulades. Per tant, la immensa majoria dels màsters estan en aquest altre paquet, on l'estudiant haurà de pagar entre el 40 i el 50% del cost dels estudis. Això tindrà una sèrie de conseqüències. Voldria destacar-ne només dues. Un és l'augment de la incertesa, no només causada pel fet que no existeix una capitalitat analítica i per tant no està clar què vol dir exactament i de quins preus estan parlant,
sinó fins i tot si existís una comptabilitat analítica i estiguéssim tots d'acord en com s'ha d'atribuir cada despesa a la universitat, a la docència, a la recerca, etc. El fet que els preus es fixin en funció dels costos genera una variabilitat enorme. Si és molt fàcil d'explicar, si una mateixa titulació té 100 estudiants, el cost per estudiant és una certa xifra. Si té 200 estudiants és una altra xifra. I per tant, moviments a la demanda poden alterar molt els preus. Si els preus pugen, la demanda pot caure, els preus tornar a pujar i entrar en una espiral. Aquesta és una dels grans perills del sistema. L'altra, que creiem que no s'hi ha parat prou atenció, és aquesta diferenciació entre els preus dels màsters. El dia de demà ens trobarem, i el dia de demà és ja, ens trobarem que els màsters d'Humanitats, de Ciències Socials, de Ciències Jurídiques, de Ciències Experimentals, fins i tot de Ciències de la Salut, seran no només molt més cars que avui, sinó molt més cars també, que els preus dels màsters de les enginyeries. I això en particular vol dir també que els màsters orientats a la formació d'investigadors, a la innovació i a la recerca, seran els de la franja cara. I que per tant correm el risc d'estar desincentivant la formació d'investigadors i d'innovadors en el país. Finalment, per acabar, com que no existeix una eina per calcular el cost dels estudis, hem fet una estimació de què pot passar el curs vinent a Catalunya basada en les declaracions que ha fet la Conselleria, segons la qual ells estimen que actualment l'estudiant només està pagant el 15% dels estudis. I ells sempre han abogat per anar a les franges més altes. Si això es confirmés, i és una hipòtesi de treball només, i anar a l'estudi i veure que n'hi ha diverses, si això es confirmés, això implicaria per al curs vinent un augment del 66% dels preus, que es concretaria en això que dèieu aquí. A l'esquerra teniu els gràfics dels preus, com han evolucionat els preus dels graus i com evolucionarien, i a la dreta teniu els màsters. Les forquilles aquestes vermelles són els màsters que anomenem a preus ordinaris, són la immensa majoria d'ells. A Catalunya tanmateix existien fins ara uns màsters que, malgrat ser oficials com els altres, tenien uns preus especials que variaven en aquestes forquilles. I aquesta última columna seria el que passaria l'any que ve. La zona baixa seria la que correspondria a la forquilla de preus dels màsters que condueixen a una professió regulada. I la forquilla alta, la dels màsters que no condueixen, és a dir, la immensa majoria dels màsters. Que això sigui una previsió, aquesta és la hipòtesi, diguem-ne, de l'augment del 66%, no vol dir que nosaltres estiguem abonant això. La nostra tesi segueix sent que com que a Catalunya, a dia d'avui, els estudiants estan pagant més del 20% del cost dels estudis, a Catalunya, a l'aplicació del decret llei, es podria fer sense pujar els preus actuals. I aquest és el resum i potser millor que contestem preguntes.